Buenos días y bienvenidos todos a la presentación de las ayudas para la elaboración del informe de evaluación del edificio. Voy a hacer un mini preámbulo para dar paso a las personas que van a hablar. Como sabéis, el 17 de enero, por resolución del director general y publicado en el DOC, el 21 de enero se abría la convocatoria al informe de evaluación del edificio. El plazo de presentación empezó ayer y dura hasta el 20 de abril. No voy a entrar muy en el detalle porque, como hay una intervención del director general, de Alberto Rubio, que será muy prolijo en el detalle, solo quería daros dos ideas que condensan un poco esta estrategia. Una es la importancia de un informe de evaluación del edificio como palanca de activación de la rehabilitación y la importancia que tiene para la conservación del parque edificatorio residencial, que atiende al marco de la estrategia que viene desarrollando la Generalitat Valenciana de dignificación de las viviendas, en línea con todas las recomendaciones de la Unión Europea y el convencimiento de que la reutilización del parque construido es la vía más eficiente en materia de sostenibilidad. El informe de evaluación del edificio, además, es una llave que va a abrir todas las actuaciones que se desarrollen a nivel autonómico y en toda España a través de la componente 2 del Plan de Rehabilitación y Regeneración Urbana, del Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia del Gobierno de España. Por tanto, el primer apunte que quería dar es esta importancia que tiene el informe, lo importante que es con estas ayudas llegar a aquellas personas que, necesitando realizar el informe de evaluación que le abre la llave a una rehabilitación y otro tipo de ayudas, pues necesitan no solo de una financiación, sino también necesitan de un acompañamiento. Y ahí entro ya en la segunda parte de la idea que quería destacar, que es la importancia de la coordinación y la difusión, porque estas ayudas ponen en la palestra, para muchos, la necesidad de tener un informe que mucha gente desconoce que lo tiene que tener. Voy a ser muy pedestre, pero creo que es un buen ejemplo que todo el mundo tiene interiorizado, que tiene que pasar la ITV del coche y si no la pasa de más, todos luego vamos a que nos arreglen aquello que nos ha dicho que no funcionaba porque vemos el peligro, pero en la vivienda, que es como el bien, digamos, más caro que vas a tener en toda tu vida, pues esa conciencia todavía no ha llegado mucho a la ciudadanía. ¿Qué intentamos tratar con las ayudas? Abordar esta problemática, ayudar a aquellos que no pueden acceder a las ayudas, pero sobre todo sensibilizar a la población de la importancia que tiene esto. Y para eso contamos con el concurso de organizaciones, instituciones que estáis hoy aquí, colegios profesionales y, sobre todo, y quería agradecerle especialmente a Vicente Gil, el secretario general de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, que esté aquí, porque todas estas políticas, y lo estábamos hablando con el vicepresidente, son imposibles llevarlas a cabo si no es de la mano del municipalismo, que los municipios estén informados, que los municipios son el último eslabón con la ciudadanía, que pueden informar, pueden ayudar también a la Administración autonómica a llegar a la ciudadanía y que todas las estrategias que estamos activando de ayudas y de todo en general lleguen mejor. Bueno, sin más preámbulos, porque, como ya digo, seguro que el director general va a ser muy prolijo en los detalles y por el tema del COVID, por no estar todo el rato limpiando el micrófono para arriba y para abajo, voy a deciros ya un poco el orden de las intervenciones. En primer lugar, intervendrá Vicente Gil, que, como he dicho, es el secretario general de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, que hablará sobre una mirada, como he dicho, desde el municipalismo. Luego hablará el director general de Calidad, Rehabilitación y Eficiencia Energética, con el detalle acerca de la orden de ayudas para la elaboración del informe de evaluación del edificio. Y, por último, en el cierre de la jornada, cerrará Héctor Illueca Ballester, vicepresidente segundo y conseller de Vivienda y Arquitectura Bioclimática. Esperemos que os sea útil. Gracias por venir. Al vicepresident segon i conseller de Vivenda i Habitatge, Héctor Illueca, moltíssimes gràcies per comptar en la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, per comptar en el municipalisme. I dit això, vull afegir la sensibilitat que hi ha des del primer moment del 2015, de l'entrada del govern del Botànic, la sensibilitat que ja naix des del propi president de Ximo Puig, ha sigut alcalde, ha viscut, ha patit les situacions i les necessitats del municipalisme
i, per tant, un Consell molt vinculat, molt sensible en el municipalisme. Com bé dia Laura, no s'entén, i comentàvem abans, no s'entén el tirar endavant i avançar i pegar passos cap als nostres ciutadans sense comptar com toca en el municipalisme. Per tant, d'entrar a mostrar la nostra satisfacció, agrair al vicepresident continuar en aquesta línia, perquè ja veníem treballant moltíssimes coses en conjunt, aquests anys endarrere, i cada pas tan important que es pega com el que estem així desenvolupant avui, entenem que és molt important comptar en el municipalisme, perquè al final, en bona part, és qui executa els objectius i les voluntats i les necessitats que trobem des del Consell per tirar endavant. Als secretaris autonòmics, Laura, al director general, Alberto, a totes i a tots, com dia, molt bon dia, moltes gràcies. Avui, d'entrada, també és un dia de felicitar-nos, ja que ahir, per primera vegada, crec, en la història d'Espanya, n'hi ha una llei de vivenda, tal qual, i en la mirada que entenem, o des del municipalisme, com ens agrada. Des del municipalisme sempre hem defensat i apostat per la importància econòmica del sector de l'edificació, també pel seu component social, com a hàbitat de les activitats humanes i com a atenció, sobretot del dret bàsic a l'habitatge. El dret d'un habitatge digne que complisca els requisits de seguretat i habitabilitat, que són els pilars bàsics fonamentals que garanteixen el benestar de les persones, dels nostres veïns i veïnes. Per això donem suport des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies a la gestió que la Generalitat Valenciana i en concret la vicepresidència segona i Conselleria d'Habitatge està fent per donar el coneixement de l'estat de conservació del parc d'habitatge en tots els municipis de la nostra comunitat. Evidentment, mitjançant l'informe d'avaluació sobre l'estat de l'edifici, que és el que ens centrem en el dia d'avui. També reconeixem la importància de l'existència d'un registre autonòmic únic d'aquests elements, informes. Així, els operadors municipals podran tindre la informació directa sobre els habitatges del seu municipi. Segur que aquesta col·laboració i el subministrament d'informació facilita als tècnics municipals la tasca perquè l'Ajuntament pugui exercir el deure de conservació i rehabilitació dels edificis en qüestió. L'accés al registre, conèixer quins habitatges en el teu municipi tenen deficiències i que l'Ajuntament, si cal, pugui eixamplar les exigències de l'informe d'avaluació, és una eina que, com he dit, pot ser de molta utilitat per a la gestió municipal. Quan l'informe detecta l'existència d'un risc imminent i el comunica a l'Ajuntament per a que adopten les mesures de seguretat necessàries, quedant en el cens del registre fins que l'Ajuntament comunique que aquestes mesures s'han fet. Això facilita, sense dubte, la traçabilitat de l'estat de l'habitatge, ho fa més fàcil de conèixer i d'actuar, i sobretot per allò de la seguretat dels nostres veïns i veïnes als nostres municipis. És cert que la comunicació i la informació es realitza a través d'un procés telemàtic senzill, però telemàtic, que comentàvem abans, que ofereix la web de la Generalitat d'accés tant als operadors municipals, tècnics, inspectors, arquitectes, enginyers, etc., com a per a propietaris per a la tramitació d'ajudes que avui es presenten. Cuidado amb això, conforme comentàvem abans, perquè no tot el món, per diverses circumstàncies, té aquest accés tan fluid i necessari a les noves tecnologies i, per tant, no podem, i menys l'administració, deixar a ningú fora del sistema per a aquestes qüestions. La Federació Valenciana, com a entitat representativa del municipalisme valencià, de tots els ajuntaments, hem de manifestar que els ajuntaments que més suport necessiten són els xicotets municipis. Per això valorem la realització de tallers de difusió, de contingut pedagògic, jornades com el que estem fent avui, donant participació als ajuntaments perquè puguen
plantejar les qüestions que consideren oportunes i les seues necessitats. Ara venen els peros. La mirada municipalista sempre té algun pero i ho hem de dir, este és el lloc. Cal fixar-se en el mapa municipal de la Comunitat Valenciana i tindre constància de la realitat dels xicotets municipis, que si bé la normativa sobre el paper els permet actuar, no és menys cert que la manca de recursos humans i tècnics, sobretot no tant econòmics, suposa una dificultat per a poder exercir el control d'aquestes obligacions, insistir en la diversitat tipològica dels municipis de la Comunitat Valenciana i la dificultat que per als xicotets municipis té el seu compliment. Estem parlant del voltant de 350 municipis. La Comunitat Valenciana compta amb 542 municipis, d'ells 226 amb menys de 1.000 habitants i al voltant de 122 municipis entre 1.000 i 5.000 habitants, que no tenen recursos tècnics, arquitectes, enginyers, tots aquells elements de recursos humans necessaris per escometre la problemàtica de la realització i tramitació dels informes esmentats. Per això és necessari que s'arbitren mitjans que possibiliten l'assistència als operadors municipals qualificats per al compliment d'aquests procediments. Per exemple, els ajuntaments poden comunicar que l'informe d'avaluació de l'edifici d'ús residencial d'habitatge es considera no conforme i quedant, per tant, pendent fins que s'aporti un nou informe amb les deficiències detectades esmenades. Comunicar que s'han realitzat les intervencions urgents perquè es puga excloure a l'edifici objecte de l'informe d'avaluació del cens d'edificis pendents d'intervencions urgents. En el mateix sentit, es reconeix als ajuntaments que si les persones obligades a realitzar l'informe d'avaluació no ho fan en el termini establert, els ajuntaments podran requerir a qui tinga l'obligació perquè en un termini de 2 mesos ho facin. Transcorregut aquest període sense donar compliment al requeriment, els ajuntaments poden actuar de manera subsidiària i exercir la seva competència d'inspecció a costa, això sí, dels qui tinguin l'obligació i aplicant la potestat sancionadora prevista en la legislació urbanística. És evident que els ajuntaments hauran de realitzar la instrucció de procediments del personal funcionari de l'Ajuntament per poder controlar i controlar en condicions i que s'han realitzat les intervencions requerides. En nom d'ells em toca dir allò que parlàvem abans i jo tinc l'obligació de dir així, perquè aquestes són les pinzellades un poc no tan positives del municipalisme, perquè els ajuntaments menuts, a vegades, aquestes qüestions, jo no dic que sigui una missió impossible, però una missió molt complicada, sí, i això va en perjuí de tots. Per això cal posar en valor els serveis mancomunats que ens permeten prestar els serveis d'interès públic a un menor cost i més eficaç, i això ho hem d'impulsar. Dit això, és obligat referir-se no sols als xicotets municipis, sinó també a la problemàtica de l'habitatge en els municipis en risc de despoblació, on, a més de la falta de tècnics, pràcticament tot el parc d'habitatges té més de 50 anys, en casos amb condicions d'habitabilitat que no s'adeqüen a les exigències actuals, òbviament, i que ara es troben amb l'obligació de realitzar l'informe d'avaluació, que és correcte, i que té un cost per al propietari i un major treball per a l'Ajuntament, evidentment. Les ajudes que avui es presenten, sense dubte, alleujaran el cost econòmic que suposa l'informe per als propietaris. Per això hem d'esforçar-nos en que aquesta informació arribi a tots els racons de la Comunitat Valenciana, als veïns i veïnes de tots els nostres ajuntaments i especialment als de risc de despoblació. Els veïns de la qual compten amb pocs recursos econòmics i sempre o majoritàriament estarem parlant de gent major i pensionistes. Tot això són elements que hem de valorar i tindre en compte. Però, evidentment, i per acabar, no vull oblidar la referència a la bretxa digital, com aquests veïns, com dia abans, en edat, de pobles d'interior o no, perquè també es pot donar molts casos
al litoral que diem, no? Que és on està la major part de la població. A tot això aprofite i dic, que ho estàvem comentant abans en el conseller, que des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies ja hem ficat, per exemple, l'any passat, el treball junt en la Direcció General de Bretxa Digital i la Direcció General Antidespoblació, en Janet i en Maria, cursos de formació per a la nostra gent major en els municipis de menys de 1.500 habitants. Ha sigut un èxit, l'acollida per part de la nostra gent major ha sigut espectacular. Estem parlant del voltant de 100 cursos a tot el territori, al voltant de 100 municipis, 1.000 sol·licitants i han acabat els cursos amb èxit al voltant de 750 persones, sobretot majors, oscil·la entre 60, 80, 80 i algun any, o sigui, i quasi tot dones, perquè les dones, allò que se diu que quan l'home va a la dona ja ha anat i ha vingut 3 o 4 vegades, doncs és així. El coratge de les nostres dones majors és impressionant. I això ho lligue en estos dies que també tenim un iaio, que no és iaio flauta, és iaio coratge, jo li dic iaio coratge, que ha ficat en valor un dels problemes que estem patint a la nostra societat, que és allò, la bretxa digital, i que no tots, per H o per B, tenen la disponibilitat o la possibilitat de tindre l'accés o l'agilitat en aquestes noves tecnologies. I això és una qüestió que ens hem emplaçat a treballar i a mirar perquè som administració. Nosaltres no devem caure en aquestes qüestions. I el sector privat tampoc. No podem excloure a ningú, absolutament a ningú, del sistema. Dit tot això, ja acaba la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, com hasta ara, que venim treballant en moltíssimes qüestions, estem a la vostra disposició. I més per qüestions i un dret com és el de l'habitatge per a tots els nostres veïns i veïnes. Moltíssimes gràcies i endavant. Estem esperant per a treballar i amb moltíssima il·lusió. Gràcies. Hola, buenos días a todos y a todas, vicepresidente, Vicent, secretaria autonómica, a todos aquellos que nos están siguiendo en redes, que sé que hay cierta expectación con respecto a esta jornada de hoy. Buenos días también. Y sin más, lo que quería era trasladarle a Vicent, como no podía ser de otra manera, nuestra total predisposición a solventar todas esas deficiencias, ¿no? que desde esa mirada tan completa que tenéis en la Federación haya podido detectarse. Eso vaya por delante. A lo largo de la exposición intentaré también en nuestro descargo señalar qué cosas hemos hecho encaminadas en ese sentido. Antes de empezar, lo ha mencionado la secretaria autonómica, sí que quería poner de relevancia que el informe de evaluación del edificio no solo es una exigencia que atiende a cuestiones tan importantes como la seguridad de las personas, sino que además es la punta de lanza de un cambio estructural en nuestra cultura del mantenimiento del parque edificado. Y esto es importante tenerlo claro y de hecho se manifiesta en cuestiones tan básicas como que no solo edificios de una cierta antigüedad tienen que tener este informe, sino también todo aquel edificio que quiera ser beneficiario de una ayuda pública lo requiere. Esto es importante y mencionaré por qué. En la Comunidad Valenciana no se ha implantado significativamente una cultura del mantenimiento del parque edificado en general, pero muy particularmente del parque de viviendas. El informe de evaluación del edificio es, por desgracia, una iniciativa de tremenda capacidad, pero muy mal aprovechada. Hasta la fecha tenemos un nivel de cumplimiento muy bajo. Y lo cierto, y por eso quería trasladaros también esta planificación de la estrategia de rehabilitación que propone esta Dirección General,
Y lo cierto es que si tuviésemos realmente realizado en su justa proporción este informe de evaluación del edificio, tendríamos clarísimo dónde hemos de intervenir, dónde están las prioridades y en el marco, por ejemplo, del gran desafío de este año, que son los fondos europeos, tendríamos prácticamente hecha la faena. Y tenemos que ser conscientes, hemos perdido ese tren. Y serán trenes que seguiremos perdiendo año tras año si no incrementamos significativamente el nivel de compromiso con este informe de evaluación del edificio. Esta es un poco la planificación que tenemos, no me detendré porque seguro que lo conocéis, pero sí que he traído esta diapositiva para señalar la importancia que tienen los fondos europeos, unos fondos que presentaremos el 9 de febrero y que van a movilizar más de 200 millones de euros en la Comunidad Valenciana si somos capaces de solventar estas deficiencias estructurales que por desgracia hemos arrastrado hasta hoy. Todo esto, por supuesto, tiene que ver con la planificación estratégica establecida en el Plan Habitat 2030 hace 2 años, una mirada a largo plazo, a una década, en la que, como no podía ser de otra manera, se señala como prioritario el intervenir en el parque edificado, entendiendo la rehabilitación como el mejor mecanismo de garantía de una sostenibilidad para la provisión de vivienda digna. Os invito también, como intento hacer siempre, a consultar estas cosas y tantas otras en el portal Calab, que es un portal bastante amable, ¿no? Que está proporcionando información fresca, que está gestionado por el Instituto Valenciano de la Edificación y del que podéis sacar muchísima información de utilidad, como por ejemplo son toda una serie de boletines que se están elaborando para tener mecanismos de difusión ágil, cercano, amable a todas las personas, porque indudablemente hay un problema de brecha digital en muchas de estas cuestiones, pero es más, hay problemas de distancia, hay mucho tecnicismo en todas estas cuestiones que hace que la gente quizás no entienda primero la importancia y, por supuesto, el contenido de lo que se está planteando. Es importante, por tanto, para nosotros este tipo de mecanismos muy sencillos de transmisión de esta información, amables, cercanos, que se pueden, por supuesto, descargar en la página web del Calab, en nuestra propia página web de la Generalitat, y que preferentemente se están difundiendo y están penetrando en la sociedad a través de las oficinas Xaloc, que es, sin lugar a dudas, el mecanismo que ha implementado esta Consellería de apoyo al municipalismo más eficaz y más eficiente. Bien, el informe de evaluación del edificio, quizá, disculpadme si es reiterativo, pero el informe de evaluación del edificio es un documento obligatorio para todo edificio de más de 50 años, teniendo presente que la fecha de referencia es la que figura en catastro, o que vaya a percibir algún tipo de ayuda pública. En este informe, decía antes, se evalúan cosas tan importantes como es el grado de conservación, y nos puede efectivamente detectar este informe de evaluación de edificio actuaciones urgentes que han de acometerse, porque de lo contrario se podría estar comprometiendo la seguridad de las personas. Pero no solo eso, el informe de evaluación del edificio también acomete cuestiones como la accesibilidad o la eficiencia energética. Importante, por tanto, tenerlo presente, porque en la Comunidad Valenciana supimos ver la importancia que tenía cuestiones como la eficiencia energética mucho antes de que, como ha sido ahora el caso, la Comisión Europea haya condicionado unos ingentes fondos para el desarrollo de este sector. Importante tenerlo presente, supimos verlo, pero no hemos sabido ejecutarlo. Está regulado por un decreto y por ciertas disposiciones de la LOTUP, y es importante que tengamos muy presente, decía antes, muy de pasada, que el nivel de cumplimiento es muy bajo, para centrarnos en el nivel de marginalidad, diría incluso, del cumplimiento. No hemos siquiera alcanzado un 3% en la Comunidad Valenciana. Este es el estado actual de los informes registrados en ese registro único, en el que apenas tenemos 17.000
registros activos, 17.000 registros activos. Ahora me detendré en cuestiones cuantitativas, pero antes, y es importante porque ha sido también mencionado, tengamos muy presente que tenemos herramientas potentísimas para abordar esto. Una de ellas, muy relevante, es el portal del Instituto Cartográfico, en el que en 4 capas que se pueden activar, podemos distinguir clarísimamente dónde hay informes de evaluación del edificio registrados en este registro único autonómico y dónde, muy relevante, están aquellos edificios que deberían tener el informe de evaluación del edificio y no lo tienen. Sería el caso de las marcas en rojo. Esta es una captura centrada en la ciudad administrativa, pero podría haberla capturado de cualquier otro lugar de Valencia y tendría una distribución similar, es decir, que estaremos a lo mejor en un tercio, si me lo permitís, ¿no?, de cumplimiento. No encajaría con lo que os he dicho, pero lo cierto es que en cuanto nos alejamos de las 3 o 4 grandes ciudades de la Comunidad Valenciana, el nivel de cumplimiento se aproxima a 0. Y ahí es donde se concentra, como bien sabéis, la mayoría de edificios de más de 50 años y no por casualidad cuando uno va a los municipios pequeños o al interior de la Comunidad Valenciana, pues detecta unas deficiencias de conservación muy grandes que van incrementándose año tras año. Este sería, por ejemplo, una captura de 2 municipios, un municipio que se sitúa al norte de esa línea blanca, otro al sur de la línea blanca, y quería destacar muy significativamente esta imagen porque hay un salto cualitativo impresionante entre el caso del norte y el caso del sur. En el sur hay política activa de incentivos a la redacción de informes de evaluación del edificio, en el norte no. Luego, de nuevo, el municipalismo es pieza clave. Cuando tenemos la complicidad de los municipios, todo funciona infinitamente mejor. Pero este es un caso muy generalizado en la Comunidad Valenciana, en pequeños municipios en los que no hay ningún informe de evaluación del edificio y, de hecho, prácticamente nadie sabe siquiera lo que es. Decía que era importante las cuestiones cualitativas. Recuerdo que tenemos solo 17.000 registros activos ahora mismo porque el nivel de incumplimiento, cuando lo cuantificas, la verdad es que sobrecoge. Estamos hablando de que está en torno a casi 500.000 de edificios en la Comunidad Valenciana deberían tener el informe de evaluación del edificio y no lo tienen, frente a 17.000 que lo tienen. Un dato realmente apabullante. Y de hecho una de las estrategias que hemos seguido este año para implementar este informe de evaluación del edificio ha sido el envío de unas cartas informativas a las propiedades de cada uno de los edificios de antes de 1901 que deberían tener el informe de evaluación del edificio y no lo tienen registrado. ¿Por qué 1901? Porque es aquellos edificios que han entrado en periodo sancionador según la disposición de la LOTU. Nuestra intención es proseguir con esta estrategia que de hecho ha dado muy buenos resultados. Este primer mes de enero hemos tenido tantos registros como los 2 trimestres anteriores del 2021 y proseguir en esa acción informativa hacia las personas para impulsar lo que es vital impulsar. También estamos trabajando muy cercanamente con los municipios. De hecho, hemos proporcionado a todos los municipios que han mostrado interés y, por supuesto, a todas las oficinas ALOC una guía para que puedan implementar estrategias propias, ¿no?, de incentivos a la redacción de estos informes. También estamos trabajando en casos piloto y estamos abiertos a recibir propuestas por parte del municipalismo para trabajar más intensamente en muchos más. Hemos constituido, de hecho hoy se va a abrir públicamente un registro de profesionales especializados en la redacción de informes de evaluación del edificio en una iniciativa consensuada con los colegios profesionales competentes en la materia, que son exclusivamente los arquitectos y los arquitectos técnicos.
y al tiempo estamos complementándolo, y en esto quiero destacar fundamentalmente la importancia que tiene el Instituto Valenciano de la Edificación en todo este tipo de actividades. Este registro está alojado en el registro de calidad del Instituto Valenciano de la Edificación, y las jornadas se están elaborando en coordinación con los diferentes colegios y proporcionado igualmente por el Instituto Valenciano de la Edificación. Dicho esto, y disculpadme que haya hecho este largo preámbulo, puesto que el objeto de esta comparecencia en principio era únicamente las ayudas a la implantación del informe de evaluación del edificio, pero me parecía importante que tuviésemos una imagen clara de la dimensión del desafío y de lo importante que es esta cuestión. Las ayudas, como no podían ser de otra manera, están orientadas a incentivar esta redacción de los informes, básicamente aligerando la carga económica que supone su costeo, ¿no? Está, por tanto, dirigido a los propietarios de estas viviendas o edificios de viviendas, y adquieren unas cuantías que son considerables. Hemos establecido esta tabla que proporciona un máximo de un presupuesto protegido en función del número de viviendas y metros cuadrados de los locales comerciales, pero para que nos hagamos una idea, puede incluso alcanzar el 100% de este importe protegido con una cuantía superior a los 5.000 euros por edificio de vivienda, en el caso, digamos, más favorable. Hay dos subvenciones, una subvención básica y una subvención adicional. La primera, la subvención básica, que corresponde al 20% del importe protegido, es una subvención que garantizamos a todo aquel que solicite esta ayuda. Es decir, nos vamos a esforzar, y lo puedo decir con garantías, para que nadie no reciba la subvención básica del 20%. En función de la disponibilidad presupuestaria, se puede complementar esa primera subvención con una subvención adicional que puede llegar, como decía, hasta el 100% del importe del presupuesto protegido, con cuantías muy considerables. Estas cuantías también van a depender de la puntuación que reciba la solicitud, al tiempo que esa puntuación nos va a permitir tener una lista con la prelación de los candidatos. ¿Cuáles son los criterios de baremación? Fundamentalmente 4. En primer lugar, el número de edificios, de viviendas en ese edificio. En segundo lugar, la categoría constructiva catastral, un indicador muy sencillo de la calidad constructiva de las viviendas. En tercer lugar, el visor de espacios urbanos sensibles y, sobre todo, su indicador de si se trata o no de un edificio que se encuentra en un espacio urbano sensible, fundamental para detectar la vulnerabilidad socioeconómica. Y, por último, la calificación de la promoción original de las viviendas, es decir, si tiene o no, o ha tenido o no algún grado de protección, bien por promoción pública, bien por promoción privada. Y estas son, digamos, las claves de esta ayuda, que arrancó ayer el plazo de solicitudes, el 1 de febrero, y que se va a dilatar hasta el 20 de abril, teniendo nosotros como objetivo poder resolver por primera vez, me atrevo a decir, en mucho tiempo, antes del verano, y así disponer de un tiempo prudencial para incluso, por ejemplo, las modificaciones presupuestarias oportunas, porque es verdad, he de decirlo, la dotación inicial de esta ayuda es de $500.000 de euros, que suena realmente escaso habida cuenta de la dimensión del desafío, pero está establecido, y este es el objetivo, que pueda superar los 5 millones de euros si, como esperamos, la intensidad de demandantes de esta ayuda es elevada. Muchísimas gracias. Bueno, ahora doy paso a Héctor Illueca, vicepresidente segundo y conseller de Vivienda y Arquitectura Bioclimática. Moltes gràcies, director general de Qualitat, Rehabilitació i Eficiència Energètica, Alberto Rubio, secretària autonòmica, Laura Soto, secretari general de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Vicent Gil. Senyores i senyors, bon dia a tothom. Estic segur que
totes les persones que esteu avui ací heu passat la ITV als vostres respectius cotxes. Es tracta d'una inspecció, tots ho sabeu, vehicular, que hem acceptat fer periòdicament per tal de revisar que els miralls retrovisors estiguen bé o que les pastilles de fre reaccionen adequadament quan cal. En definitiva, una inspecció per sentir-nos segurs quan conduïm i compartim carretera amb altres conductors. Passar-la com cal i quan cal és un acte de civisme. Doncs bé, l'informe d'avaluació de l'edifici és exactament el mateix. El que passa és que aquest no el coneix tanta gent com l'obligació de passar la ITV, però la realitat és que els edificis de més de 50 anys o els que sol·liciten ajudes per la seva rehabilitació han de passar obligatòriament una revisió. Han de tindre un informe que, com la ITV, vetlla per la seguretat de totes i tots, que ens diga quin estat de conservació, quina accessibilitat, quina eficiència energètica tenen, pel bé dels qui en fan ús i l'habiten, però també per la seguretat i salut de vianants o visitants ocasionals. Per això, amb una dotació inicial de 500.000 euros, ampliable fins als 5 milions, avui hem presentat unes ajudes que volen fer més fàcil a les persones que ho necessiten l'elaboració de l'informe d'avaluació de l'edifici. Parlem de facilitar un pas previ per a propietaris o comunitats de propietaris que vulguin emprendre unes actuacions de rehabilitació de la seva casa o de la seva finca. També a totes aquelles persones que tinguin pensat demanar una ajuda per a la rehabilitació. En aquest moment, amb l'empenta que signifiquen els fons europeus i el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, ja hem publicat les ajudes per a la rehabilitació de barris, dotada amb 88 milions d'euros. Aquest tipus d'informe és necessari per optar a aquestes ajudes, perquè facilita informació no ja rellevant, sinó totalment necessària per a qualsevol actuació en l'estructura de l'edifici. Normalment, abans de sotmetre a un pacient, permeteu-me la metàfora, a una operació, se li fan una sèrie de proves, com un TAC o una ressonància magnètica, oi? Doncs bé, amb l'anàlisi d'aquestes proves, els metges i cirurgians qualificats decideixen on i com intervenir el cos del pacient. Un informe d'avaluació de l'edifici també proporciona informació que permet saber l'estat real de cases antigues, perquè convé recordar una dada. Més de la meitat del parc edificat espanyol es va construir abans de 1980. Més de la meitat abans de 1980. Un 54%, per a ser més exactes. Parlem de moltíssimes cases, moltes llars que necessiten una reforma o pot ser una rehabilitació. L'informe d'avaluació del que avui hem parlat ens diu si les bigues estan en mal estat, ens diu si els sistemes elèctrics no són eficients energèticament, ens diu si cal fer-lo accessible per a persones amb mobilitat reduïda. És a dir, ens dona accés a un coneixement real, i jo afegiria realista, de quines són les possibilitats de millora dels nostres edificis, i ens permet previndre mals majors, a més d'ajudar a adaptar els edificis a les necessitats dels qui els habiten, allargant així la seva vida útil i millorant les condicions de vida dels qui en fan ús. Amb les ajudes que avui hem presentat, la Generalitat pretén assumir una part important de les despeses de redacció que genera aquest informe tan necessari. Som conscients dels problemes dels que ha fet esment Vicent Gil. L'he escoltat amb moltíssima atenció de les dificultats que tenen els ajuntaments, especialment els que són de més xicotet tamany, de la perspectiva municipalista, dificultats que no són tant econòmiques com moltes vegades de recursos tècnics per tramitar i gestionar les ajudes. Jo estic d'acord, Vicent. És més, estic
tan d'acord amb tu que crec que hauríem de fer una aposta ferma per donar-li no una solució conjuntural als problemes reals als que tu has fet referència, sinó una solució que siga estructural i fer-ho des d'una perspectiva municipalista, com molt bé tu has dit. Des d'una perspectiva municipalista, tal com Vicent i jo ho entenem, el més important és arrelar les polítiques públiques al territori, enfortir la coordinació entre les diferents administracions públiques, entre els ajuntaments i la Generalitat Valenciana. Però per arrelar les polítiques públiques al territori i enfortir aquesta coordinació és fonamental disposar d'estructures administratives. És molt important tindre estructures que apropen les polítiques als ciutadans i crec que aquí tenim una eina que és fonamental, la xarxa Xaloc, desplegar un servei integral d'informació, d'assessorament i de gestió als municipis i a les mancomunitats, que siga la referència de la ciutadania per a poder resoldre tots aquests problemes als que tu te referies i altres que poden sorgir en el futur, perquè això que tu comentaves estic tan d'acord que afegiria que, a més, va anar a més a mesura que es despleguen les polítiques públiques d'habitatge. De manera que crec que en aquest sentit tenim tres coses que són molt importants. Tenim un marc teòric de disseny de les polítiques públiques, d'avaluació de les polítiques públiques. Tenim ja avui un marc jurídic i tenim dotació pressupostària. Ara ens cal la voluntat política per a desplegar aquestes polítiques públiques al territori i crear les estructures administratives que li donen una solució estructural a aquesta problemàtica que tu comentaves que és real i que efectivament hem d'afrontar. I jo afegiria una proposta per a que la discutirem. Tu parlaves de que seguirem un dia, jo estic completament d'acord. Intentem que 2022 siga l'any en el que puguem estendre tota la xarxa d'oficines al conjunt de les mancomunitats. I ahir us demanem ajuda, perquè ahir sou fonamentals. Sense vosaltres no podem. No podem. I en aquest sentit crec que seria un moment magnífic per articular bé la coordinació de totes les administracions públiques. I més ara, tu la esmentaves amb molta oportunitat, que tindrem la llei estatal d'habitatge, que ens implica a les comunitats autònomes. La Generalitat Valenciana, el govern valencià ja ha anunciat que està preparat per aplicar-la. M'agradaria que poguérem dir el mateix a totes les comunitats autònomes, no sé si serà així. Però, a més, hauríem d'afegir, efectivament, un tercer esgraó en aquesta coordinació i articulació de les administracions en el desplegament de les polítiques públiques. Es tracta, en definitiva, i acabe, de saber d'on venim i repensar on anem. I en el que ens porta avui ací, i agafa altra vegada el fil, es tracta de conèixer quina és la situació real dels edificis que habitem i com podem millorar-los. Ho deia dilluns passat en la presentació del Pla Renata amb el president de la Generalitat Valenciana. Ho repetiré les vegades que calga. Garantir el dret a un habitatge digne i adequat a les necessitats dels qui l'habiten és una prioritat absoluta de la vicepresidència segona, de la Conselleria d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica i del Govern valencià. Ho repetisc, de la vicepresidència segona, de la Conselleria i del Govern valencià. Crec que iniciatives com les que hem presentat avui, les inquietuds i propostes que s'han posat de manifest, ens fan avançar amb pas ferm en aquesta direcció i per això també us agraïsc de veritat l'interès i la participació. Res més per la meva banda. Moltes gràcies.